Durant la campanya de Nadal es realitzen diverses accions destinades a dinamitzar el teixit comercial de la ciutat. Una de les iniciatives que enguany s'ha tornat a fer és el concurs d'aparadors de Nadal, en el que s'han premiat aquells comerços que han decorat els seus aparadors amb motius nadalencs. Aquest dimecres al migdia s'han lliurat els premis als guanyadors del concurs entre els 11 aparadors finalistes. L'alcalde de la ciutat, Joaquim Balsera, acompanyat de la regidora de Promoció Econòmica i Participació Ciutadana, Laura Barrufet, ha estat l'encarregat de lliurar els premis als tres comerços guanyadors. El primer premi se l'ha endut la botiga Amalgama per la composició harmònica de l'aparador amb producte propi i pel seguiment de les tendències actuals. El segon premi ha estat per la pastisseria Montlluís per presentar el producte d'una manera fresca amb una combinació innovadora de colors aplicats al Nadal. El tercer premi ha estat per la botiga Poet, tant pel tractament de colors aplicat amb originalitat i elegància com per la funcionalitat de reposar el producte al llarg de tot el període de duració d'una campanya. Des de l'Ajuntament també s'ha valorat molt positivament l'alt nivell de participació en el concurs, ja que hi han participat més de 50 comerços de la ciutat. I és que des del consistori consideren que l'aparador és la cara del comerç i el primer impacte cap a la clientela. La illa i la Rambla tenim a tota la gent de la ciutat, ja no hi ha dubte.